Sant Boi va acollir un any més el Campionat d'Europa Juvenil de Pentatló Modern i la 22a edició del Trofeu Internacional Vila de Sant Boi. Aquest campionat, que ja és un fix en el calendari del pentatló català, va permetre veure al Baix Llobregat un bon nombre de les futures promeses d'aquest esport. Un total de 13 països van prendre part en la prova, on van destacar pentatletes vinguts de Mèxic, Egipte o Gran Bretanya. No hi ha molts tornejos a nivell internacional d'aquestes categories, sobretot des de prebenjamins fins a cadets, con lo qual portar 22 anys lluitant i treballant perquè això es pugui mantenir, jo crec que és un èxit i això es reconeix a tota Europa. Hi ha molts països consolidats en aquesta prova, com França, Itàlia, Gran Bretanya, Portugal, Suècia, però sobretot és important perquè s'han incorporat nous països que sobretot costava molt que sortessin en categories joves com Moldàvia, com Geòrgia, com Mèxic. Tenim un nivell bastant alt, sobretot a nivell català. Pensant que el tema nacional, els atletes més rellevants són els nostres. Per preparar-nos per aquest tipus de competicions a nivell europeu o fins i tot internacional, que hi ha hagut bastants, tenim una gran programació des dels més petits fins als grans. La idea és preparar-los a nivell mental molt important, com s'han pogut veure els que estan fent podis ara, quan van començar ni sabien disparar ni feien res i ostres. I quan arriba ja una certa edat, a partir d'infantil, cadet, juvenils, ja tenim resultats, ja tenim podis, gent que és molt important a nivell internacional. Dos molts coneguts ja estan preparant-se per fer les Olimpiades, a veure si hi arriben, i tot comença, el treball comença aquí des de més petits. El mexicà Emiliano Hernández va aconseguir imposar-se en una competició en els pentatletes egipcis, van demostrar la seva progressió, amb una plata i un bronze en categoria masculina, una primera posició femenina amb la victòria de Mariam Amer i un triomf per equips. Precisament per equips, la representació nacional amb Joaquim Pastor, Marc Troya i Cristian Chamizo va aconseguir el seu millor resultat i van quedar subcampions, només superats per l'equip d'Egipte. Una mostra de la línia ascendent que ha demostrat en els darrers anys el pentatló modern català. Aquest any hi ha molt de qualitat, molt de nivell, perquè ve gent de molts llocs, hi ha un mexicà, hi ha gent d'Egipte. Per nosaltres ens va bé perquè ens podem preparar per les competicions importants com l'europeu o el mundial. Muntar una competició internacional aquí a Barcelona és excel·lent perquè poca gent aconsegueix fer això i una gestió de la bona federació catalana fa que això pugui sortir endavant. I el nivell català és, bàsicament és molt bo.